Sant Pere sense gegants, per mi és no existiria, no existeix. Quan jo vaig començar no hi havia res pels nens, perquè portéssim els nens, i bueno, ens dedicàvem a mirar i a aprendre i a imitar com ballaven els grans. Sempre ha sigut un moment especial quan anaves amb els gegants, els acompanyaves, i ara que els portes és una glòria. Jo tenia 9 anys, quan es van estar amb els fadrins, vaig fer el primer ball oficial, el vaig fer jo, a plaça amb la fadrina. L'any passat va ser el meu primer any fent processó amb els fadrins, amb la fadrina, i bueno, en qüestió de pràctica i tot, vas anant fent més bé cada cop. Els fadrins van començar a partir del 93, que enguany és el 25è aniversari, que Reus va ser ciutat gegantera, doncs va entrar molta canalla. I clar, se van animar els fills dels portadors, que tenien 4, 5 o 6 anys, i l'antiga junta que havia en aquells moments, doncs van decidir fer uns gegants fadrins. Feia molts anys que estàvem esperant per poder fer alguna cosa. Quan ens van dir que farien una parella de gegants petits, doncs va ser molt guai. Hi ha molts que, bueno, dels primers portadors encara continuen en actiu. I veus allò progrés que han tingut de petitets, com han començat a agafar la molassa, després els bitxets, i després ja han començat a anar a les peces grans, que són els moros i els indis. I veus allò com han agafat i per una progressió, però impressionant. El meu pare, bueno, és el segon que porta més anys a la colla, i ell porta el gegant més que pesa més, és l'indi, i va arribar a portar a l'antic, que passava encara més, i vam heredar del meu pare el de la colla, i el meu germà també és de la colla, i jo. Els nens que ballen els fadrins, molts no deixen de ser fills de portadors, de companys, per tant ens coneixem. Igual que a mi em coneixien els grans quan jo era un marrec, doncs jo conec els que porten ara des que van néixer. Llavors sempre, bueno, quan pots els ajudes i els ensenyes. La colla és com una família per tots, i és molt bonic d'estar amb ells, que parlis amb ells, veure com els altres t'ensenyen com fer-ho. És molt bonic de sentir i molt xulo. Abans, quan vaig entrar jo, només eren dones, homes, i les dones eren com a col·laboradores. Ara ja s'han integrat, ja van començar amb la mulassa, hi ha unes que ja van començar a portar la bitxeta, ja s'han integrat bastant. Jo a mon pare, jo sempre li dic: papa, jo faré tot el possible per portar l'índio i ser com tu.